Molt bona tarda. Des de la secció de Ciències i Tecnologia és una satisfacció presentar el discurs de presentació d'un nou membre de la secció i avui tenim el goig de presentar en Francesc Pau, que farà el seu discurs d'ingrés. Deixo la paraula al Josep Domingo, que farà la presentació de la persona i després la presentació. Gràcies. Presidenta, tinc el plaer de presentar el professor Xavier Grau com en el dia del seu discurs de recepció. Jo fa bastants anys que conec el Xavier Grau i és una persona que ho ha estat tot en el món universitari, de fet tots els papers de l'AUCA. A part del seu vessant de recerca en turbulència, que és el que ens il·lustrarà en la ponència aquesta. Jo l'havia conegut quan era director del Departament d'Enginyeria Mecànica a la Rovira i Virgili, després més tard va ser vicerrector de diversos camps dintre la pròpia universitat, va ser-ne rector durant 8 anys i va ser en gran part el responsable de la pujada de la URB en els rànquings juntament amb el rector Arola. I per tant, l'universitat on jo treballo, la Rovira i Virgili, li deu molt, més enllà de les seves labors de recerca. Després, el país també ha pogut gaudir del seu bon fer, atès que va ser secretari d'Universitat i Recerca durant un temps, i és algú que més enllà també, i a part de la seva activitat de recerca en turbulència i en mecànica de fluids, doncs té el món universitari al cap, no només com a gestor, sinó també com a estratega, com a planificador. És autor de diverses obres de planificació i de visió del que hauria de ser el sistema universitari de recerca del país i crec, espero que continuarà fent aquesta feina d'assessorament de les decisions que es vagin prenent a partir d'ara. I tampoc no crec que calgui allargar-se més. El Xavier pot començar el seu discurs, així que consideri oportú. Gràcies. Doncs moltes gràcies, presidenta, moltes gràcies, Josep. I moltes gràcies a tots els membres de la secció per acollir-me, per fer l'honor d'acollir-me com a membre numerari de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans. Tinc la pantalla aquí al costat i aniré mirant cap a la meva dreta, per tant, no mirant directament al públic de tant en tant. Disculpeu-me per aquest setup. Estic segur que no sóc gens original en dir que no m'ha estat senzill escollir el tema per parlar avui. El Josep, quan ha fet la presentació d'una manera bastant, també crec que natural, ha parlat bastant de la meva experiència en l'àmbit de la política universitària. I la política universitària, d'alguna manera, ha condicionat el que pot ser també una carrera científica. I sóc membre de l'Institut per la carrera científica i no per la carrera com a polític universitari. I pensant en aquesta carrera científica, que ja té gairebé 40 anys de durada, he pensat en com va començar tot plegat aquest itinerari, com va començar. I va començar amb una pregunta insidiosa que em va fer el meu director de tesis quan començava la tesi. Cap a principis del 83, just acabada el servei militar, que vaig acabar a desembre del 82. I l'home em diu, què en saps del model K-Epsilon? Res, no li vaig dir res, no li vaig dir res, però no en sabia res. I no sabia fins i tot que m'estava parlant de turbulència. Jo havia entrat allí per fer simulació numèrica de fluxos, n'havia fet en la tesina com a fluxos laminars, i no vaig fer res en l'àmbit de la turbulència. I aquella pregunta va generar bastanta cosa darrere. No la reproduiré pas tota, però sí que provaré de respondre la pregunta encara que sigui 40 anys més tard. Què és això del model K-Epsilon? Vaig a començar, doncs, a veure si tot va bé. Per començar, hem de parlar de turbulència. La turbulència és una paraula que tots coneixem. La coneixem més com a, en termes figurats,
una cosa és turbulenta, és agitada, és... que no pas en termes físics. En termes físics la coneixem segurament com aquells que han volat en avió i sempre li diuen que han travessat turbulències. Probablement aquesta és l'excepció més comuna, més coneguda per tothom. La turbulència és, jo diria que ubiqua, ja provaré de mostrar-ho, però d'entrada agafo unes paraules de Sinover en Informal Introduction to Turbulence, que diu que és un camp d'interès i primordial en molts altres camps científics. Molt segur dels que esteu aquí, dels que us poden seguir per internet, s'hauran trobat, encara que no hagin treballat directament en la modelització de la turbulència, s'hagin trobat quelcom de turbulència en el seu àmbit. Així, és necessari estudiar i utilitzar turbulència en enginyeria aeronàutica, en tots els aspectes, des de la propulsió de les aeronaus fins al disseny per minimitzar el fregament o per maximitzar l'enlairament, que és l'objectiu de l'aeronau. No? Tot això depèn, d'alguna manera, de turbulència. Pels mateixos motius, exactament pels mateixos motius, també en l'enginyeria naval i marina. També en l'enginyeria civil, en la interacció entre fluxos, ja siguin d'aigua, ja siguin d'aire, i les estructures que es construeixen. També aquesta interacció es dona en l'arquitectura. Bàsicament, doncs, l'efecte del vent sobre els edificis. I cada cop més, jo trobo que és molt bo que sigui així, cada cop més en el disseny de l'habitabilitat d'aquests edificis, de les condicions internes en les que es produeixen fluxos, i aquests fluxos depenen de la turbulència. En l'àmbit en el que he treballat més, el de la indústria, bàsicament la indústria química, aquí hi ha de tot. Aquí es fa tràfic de fluids i es treballa amb fluids de tota mena. Doncs les conduccions, les tuberies, les vàlvules, els colzes, els intercanviadors de calor, les bombes, els compressors, els reactors químics, les columnes de destil·lació, tots els aparells treballen i necessiten algun model de turbulència. O l'enginyeria ambiental, que no és més que un gran reactor químic, diríem, una miqueta més gran que els que tenim en aquelles indústries. Aquí pot ser tant dispersió de contaminants en l'aire com dispersió de contaminants en el mar, en els rius, en la superfície d'uns. També condicionat per la turbulència. A una escala encara més gran, l'atmosfera. Cada dia, quan ens expliquen el temps a la televisió, ens fan una predicció d'aquest temps que ha hagut de fer servir model de turbulència per poder-se fer. És, diríem, les ciències de l'atmosfera, la turbulència hi és intrínseca. Pel mateix motiu, també, canviant aire per aigua, l'oceanografia. Tots els corrents dels nostres oceans són fluxos turbulents. Hi ha una altra escala, però cada cop més interessant, per exemple, en biomedicina. Aquí, en la imatge de l'esquerra, podem veure el flux turbulent amb una vàlvula coronària, mecànica, en aquest cas. O el de la dreta. A la dreta s'ha fet, d'alguna manera, aquest període de pandèmia hem vist. Recordo que fa 2 anys es parlava molt de la distància que hi podia haver entre dues persones quan caminaven o quan corrien en funció de les microgotes que podien expel·lir. Quant de temps aquestes microgotes estan en l'aire? Bé, això és una simulació feta pel nostre propi grup de recerca d'un esternut, de la pervivència de les microgotes després d'un esternut. I això és modelització també de la turbulència. Tots aquests àmbits i més, perquè des d'un punt de vista fonamental hem de parlar de les matemàtiques o de la física, en tots els àmbits de científico-tècnics la turbulència hi té algun paper. Potser només podríem dir que no en els que treballen amb bits, però tots els que treballen en matèria treballen en fluxos turbulents. La turbulència és rellevant en tants i tants àmbits
perquè és un fenomen que es dona en la major part de fluxos reals. I el flux de fluids, tant siguin gasos o líquids, però singularment d'aire o d'aigua, que es donen arreu al nostre, diguéssim, planeta, és present en la immensa majoria de sistemes físics. I aquí una idea important també. En totes les dimensions, en totes les dimensions de longitud, en les que podem considerar la matèria com un continu. Des dels micròmetres fins als milers de quilòmetres. Quan treballem amb turbulències, quan treballem amb mecànica de fluids, treballem sota la hipòtesi del continu. La matèria és un continu i, per tant, podem aplicar-li balanços, podem fer tota mena de coses, entre les quals analitzar la turbulència. Aquí hi ha dues imatges que m'ha agradat posar perquè il·lustren un parell de coses més. Primer, que la turbulència és una evolució d'un flux que primer pot ser laminar i després transita cap a la turbulència. I això tant pot ser en convecció natural, la imatge de l'esquerra, aquest fum d'una espelma, que quan puja esdevé inestable i finalment turbulent, o en el de la dreta, on tenim en lloc d'un plomall, tenim un doll convecció forçada. Aquí, en aquest doll, veiem encara unes remolins molt boniquets, que són inestabilitats que se'n diuen de Kelvin-Helmholtz, i aquestes inestabilitats, quan el doll arrossega prou aire del seu voltant, esdevé turbulent. I una altra idea que es veu en el gràficament és que el nivell de barreja del flux laminar és molt menor que el del flux turbulent. Veieu com se pot barrejar aquest fum en els dos casos. Bé, aquests són dues idees que he pogut aprofitar aquí perquè ara entrarem a provar de definir la turbulència. Us parlo de turbulència. La finalitat on voldria arribar és a parlar-los del model K-Epsilon, però abans he de parlar de la modelització de la turbulència, de tipus de models, de com s'hi arriba, i ara si em dóna temps per fer uns quants comentaris també perspectives de modelització de futur. Si anem a la definició, comencem amb un problema. La definició que dona el nostre diccionari no és massa clara pel que anem a buscar. Condició de turbulent, i si mirem què vol dir turbulent, vol dir agitat violentament. Això no ens diu molt del que tractem com tractem fluxos turbulents. Hi ha una definició, la 2, que diu conjunt de moviments irregulars de l'aire que se superposen al moviment mitjà. Bé, aquesta definició ja és operativa. Ens parla de moviment de l'aire, que pot ser hi ha un moviment mitjà, i per sobre d'aquesta mitjana fluctuacions irregulars. Aquestes idees ja estan ben posades aquí. Només que el problema, només n'hi ha un, és que té una errada. Només amb el que hem vist fins ara podem veure que hauríem de substituir la paraula aire per fluid, perquè la turbulència no es dona només en l'aire. Aquest és un canvi que haurem de fer al diccionari tan aviat com puguem. No hi ha una definició tancada de turbulència. No, és molt difícil. Una definició que diríem per comprensió. S'acostuma a donar més aviat una definició per extensió. Així m'agafo a un clàssic en el nostre àmbit, és el llibre de Tenekes i Lumley, A First Course in Turbulence. Diu que és molt difícil donar una definició precisa, diria jo, tancada, i el que es pot fer és enumerar un conjunt de característiques dels fluxos turbulents, que serà el que faré ara seguint el que diu el Lumley, Tenekes i Lumley. Irregularitat. Això ja està en la definició del DIEC. O aleatorietat. Bé, pseudo-aleatorietat, perquè realment la turbulència no és un fenomen totalment aleatori, però sembla aleatori. I aquesta aleatorietat fa inviable un enfocament completament determinista dels problemes de la turbulència. En canvi, es fan necessaris mètodes estadístics.
Difusivitat. Aquesta també l'hem vist en les imatges anteriors. Provoca una barreja ràpida i un augment de la transferència de quantitat de moviment, calor i matèria. Aquesta és la característica més important pel que fa a aplicacions en positiu de la turbulència. N'hi ha en negatiu, també. La turbulència també ens molesta moltes vegades, però moltes vegades la busquem per aconseguir una barreja eficient, una barreja ràpida. El continu, també la hipòtesi del continu que he comentat. La turbulència és un fenomen continu. Està regit per les equacions de la mecànica clàssica, de mecànica de fluids. Fins i tot en l'escala més petita que podem imaginar d'un flux turbulent, és molt més gran que qualsevol escala molecular. Per això podem aplicar la hipòtesi del continu. Nombres de Reynolds molt elevats. Us pot sonar això del nombre de Reynolds, típic de tots els fluxos. En parlarem després. Sovint s'origina com una inestabilitat dels fluxos laminars a mesura que augmenta el Reynolds o el Rayleigh. Això ho hem vist en la imatge aquella del doll i del plomall que esdevenien turbulents. Les inestabilitats estan relacionades amb la interacció de termes viscosos i termes d'inèrcia no lineal en les equacions del moviment. També les veurem. Fluctuacions de vorticitat tridimensional. Aquí ens apareix una paraula nova, la vorticitat. La vorticitat ve de vòrtex. Vòrtex és un terme, no sé si és molt català, però és ben conegut. I bàsicament remolí. La turbulència és rotacional i tridimensional. Es caracteritza per alts nivells de vorticitat fluctuant. La vorticitat, de fet, és una definició matemàtica, és el rotacional del camp de velocitat. Les fluctuacions aleatòries de vorticitat que caracteritzen la turbulència no es podrien mantenir si les fluctuacions de velocitat fossin bidimensionals. Això també és important. Els fluxos, en mitjana, poden ser unidimensionals, per exemple, el flux en una tuberia, o bidimensionals, però en mitjana. En un moment determinat, el flux és sempre tridimensional. Perquè si és turbulent, és sempre tridimensional. La dissipació. Els fluxos turbulents sempre són dissipatius, dissipen energia, transformen energia mecànica en calor. Els esforços de cisalla viscosos, els esforços de cisalla són els de fregament, que deformen el fluid. Realitzen un treball de deformació que augmenta l'energia interna a costa de l'energia cinètica de la turbulència. La turbulència necessita un subministrament continu d'energia per compensar aquestes pèrdues i mantenir-se. Els fluxos turbulents són fluxos. La turbulència no és una característica dels fluids, no és un fluid turbulent. És una característica dels fluxos de fluids. La dinàmica de la turbulència és la mateixa en tots els fluids, ja siguin líquids o gasosos. No es coneix cap solució general de les equacions de Navier-Stokes, que és l'equació bàsica que veurem després, i en conseqüència no hi ha cap solució general als problemes de flux turbulent. Cada flux turbulent és diferent. Per exemple, aquí mateix, damunt de cadascun de nosaltres, perquè nosaltres estem més calent que l'aire, s'està produint un plomall. Un plomall que neix en la nostra geometria i que arriba fins al sostre. Aquest flux està dominat per la forma nostra i per la forma d'aquesta habitació i doncs no és generalitzable, és així de complex. Per acabar aquesta qüestió de definició em vaig a un acudit, petit acudit, que costa d'entendre com a acudit però que em serveix per parlar d'una altra cosa. Sabeu que hi ha webs que parlen d'acudits en base científica. Aquesta d'aquí, que està citada aquí, xkcd.com, vaig trobar aquest acudit que em va recordar una cosa. Horace Lamb deia que tenia dues preguntes per Déu. Per què la mecànica quàntica i per què la turbulència? L'acudit és difícil d'entendre perquè després diu, bueno, jo només en tinc una. Què li va passar al vaixell de vapor de la Susi?
Això fa referència a una cançó infantil de saltar la corda que no ve ara el cas. Anem a la primera part, que és la dita de Horace Lamb. Horace Lamb és l'autor d'un llibre clàssic, Hidrodinàmica, de fa 90 anys, i segons diuen va dir: ara sóc un vell i quan em mori i vagi al cel hi ha dos assumptes sobre els quals espero il·luminació. Un és l'electrodinàmica quàntica, una miqueta diferent del que diu l'acudit, però vaja, és el que diuen que va dir. I l'altre és el moviment turbulent dels fluids. I sobre el primer sóc força optimista. Aquesta frase del Lamb, de fet no sé si és del Lamb, perquè també s'atribueix al Heisenberg. Heisenberg va fer una tesi sobre turbulència fa gairebé 100 anys i diuen, referències diuen que va dir pràcticament el mateix. Potser ho va dir primer Heisenberg i després ho va dir Lamb, qui ho sap. Quan em trobi amb Déu li faré dues preguntes. Per què la relativitat, una miqueta de variació, i per què la turbulència? Realment crec que tindrà una resposta per la primera. Bé, 100 anys després estem una miqueta igual. La turbulència és l'únic camp de la mecànica clàssica que no té encara una resposta completa. Però a mi m'agrada aquesta definició en forma de poema de Louis Richardson, que és el nombre de Richardson, els que ja hagin pogut trobar. El nombre de Richardson relaciona forces de convecció natural amb forces de convecció forçada, bàsicament per determinar què domina, si la convecció natural o la forçada o mixta. I el que va dir va ser: big worlds have little worlds that fit on their velocity, and little worlds have lesser worlds and so on to viscosity. Els remolins de totes les mides, grans i petits, fins a la viscositat que se'ls menja. És la imatge del que és la turbulència, per exemple, en aquesta mateixa sala. Algunes observacions abans d'entrar en la modelització pròpiament dita. Recordar, remolins. La turbulència són remolins. Remolins de totes mides. Transferència d'energia. La turbulència extreu energia del camp mitjà i el transfereix en una cascada energètica de remolins grans a remolins mitjans i de mitjans fins als més petits, allà on la viscositat fa que es transformin en calor. Aquest mecanisme de cascada energètica és l'alimentació de la turbulència. Irregularitat. De fet, la turbulència moltes vegades és coherent, no és un procés estocàstic, és un procés coherent, però sembla aleatori. De fet, en termes pràctics, és impredictible. Però això fa que un cas concret, un moment concret d'un flux turbulent sigui rellevant. El que ens importa, de fet, és l'efecte sobre les mitjanes. No en fem res d'un valor en un moment determinat d'un camp de velocitat complet. Ens interessa més l'efecte sobre la velocitat mitjana, sobre la temperatura mitjana, etc. Tant la importància física i enginyeril està en els camps mitjans. La velocitat, la pressió, les forces, els fluxos, els escalars, com la temperatura o la concentració, aquests són els valors que ens interessa treballar, amb els que dissenyem coses, i en tot cas conèixer l'efecte de la turbulència sobre aquests valors. Per tant, l'objectiu ha de ser trobar una teoria o un model quantitatiu tractable que es pugui utilitzar per calcular quantitats d'interès i rellevància pràctica. Més d'un segle d'experiència en l'àmbit ens ha demostrat que el problema és notòriament difícil. No hi ha perspectives, avui encara no les veig i no les conec, d'una teoria analítica completa. I l'esperança i bona part de tot el treball que s'està produint descansa en el poder cada cop més gran dels ordinadors. Gràcies a la simulació numèrica per ordinador podem tenir solucions pràctiques que inclouen el model de turbulència natural. Això diria jo que és com atacar el problema per força bruta.
Hi ha un àmbit que s'hi dedica, que és l'àmbit en el que he treballat des de fa 40 anys a Tarragona, el de la computació en mecànica de fluids. I sempre hem anat darrere de la llei de Moore, aquesta que ens diu que la potència de càlcul es duplica gairebé cada 2 anys. De moment s'està mantenint, sembla que estiguem arribant al límit, però això també fa temps que ho sento. En tot cas, de moment està sent així i gràcies a això podem anar incrementant la capacitat predictiva. El camp de velocitats és tridimensional, no estacionari, depèn del temps, i és extremadament variable, com si fos aleatori. Els moviments turbulents més grans són tan grans com l'amplada característica del flux. Aquí, tan grans com aquesta sala. I estan afectats per límits i, per tant, no són universals. Hi ha una àmplia gamma d'escales de temps i escales de longitud. Hi ha remolins tan petits com els micròmetres i tan grans com aquesta sala. Per tant, per descriure-ho, necessitem molta informació. Les dificultats pràctiques sorgeixen del model matemàtic, les equacions de Navier-Stokes i del seu terme convectiu no lineal. Quines possibilitats se'ns ofereixen? Aquí em posaré 2 grans grups. Un és simular el flux, provar de simular el flux. Agafar les equacions cruament tal com se presenten i provar de resoldre-les. Fer-ho amb força bruta s'està fent, se diu simulació directa de la turbulència, o DNS, Direct Numerical Simulation, que s'agafen les equacions de Navier-Stokes, que veurem ara, l'equació de continuïtat, que també veurem, són 4 equacions i se resolen numèricament i que sigui el que Déu vulgui. I això és no fer servir cap model i resoldre completament el flux. Una manera més pràctica és, i bueno, quan no s'arriba, és fer servir la simulació de grans remolins, Large Eddy Simulation, el LES, que se filtra d'alguna manera, diguéssim que amb la malla de punts de càlcul que podem fer, no podem copsar tots els remolins, perdem els més petits, els que cauen per sota de la malla, aquests els perdem, i simulem els que cauen per sobre de la malla. Per exemple, les simulacions que es fan per donar-nos el temps a la nit són de Large Eddy, una malla tan grollera com 2 quilòmetres, per exemple, i tot el que és més petit que 2 quilòmetres, doncs ho hem de modelitzar. I això necessita models de submalla, els subgrid models, que són models de turbulència. I l'altre són, pròpiament dit, model de turbulència per donar-nos informació dels camps mitjans. Aquest serà el que ens fixarem. Ens fixarem en aquests. Es resolen equacions no pel camp instantani, sinó pel camp promig, perquè el que busquem és el camp promig. El que ens interessa són les velocitats mitjanes. Tant busquem equacions per la velocitat mitjana, per la pressió mitjana, etc. I llavors provem d'introduir-hi el model de turbulència. L'efecte que la turbulència té sobre aquestes quantitats mitjanes. Doncs anem a mirar aquest apartat. I per fer-ho necessitem introduir el concepte de mitjana de Reynolds, que, com veieu, ja té una colla d'anys, és de final del segle XIX. El senyor Reynolds és el senyor del nombre de Reynolds, és l'Osborne Reynolds. I el número de Reynolds és un quocient entre una ràtio entre forces d'inèrcia i forces viscoses. Quan més grans són les forces d'inèrcia o quan més petites són les forces viscoses, més gran és el número de Reynolds i més turbulent és el fluid. Reynolds ho va proposar amb realitzacions de fluxos, diferents realitzacions i fent mitjana amb realitzacions. Avui en dia es fa servir la mitjana temporal. S'agafa tota una sèrie de mesures de velocitat al llarg del temps i s'ha una mitjana. Bé, aquí s'introdueix una ambigüitat. Quin és el temps per a mitjanar? Aquí teniu l'expressió per la mitjana, una integral sobre el temps de mitjanament d'una integral del senyal durant aquest període.
quin temps fem servir. Si agafeu aquest gràfic com a sintètic d'un senyal turbulent, veieu aquest senyal turbulent d'aquí, la línia blava, això està inventat, no és un senyal real, té freqüències altes i freqüències baixes. Si filtrem de manera que es filtri, que quedin a mitjanada les freqüències altes, però puguem copsar les freqüències baixes, fem un servir, podem fer servir, per exemple, un període T1. Si fem servir T1, ens dona la línia sòlida negra, aquesta d'aquí. Si fem servir T2, ens donaria la línia puntejada. És a dir, el resultat de mitjana depèn de l'elecció del període de temps per a mitjanar. Això ens dona ambigüitat. Aquesta elecció és només és no ambigua quan el flux és perfectament periòdic i podem fer servir el període per a mitjanar. Però si no, hi ha una certa ambigüitat. Un altre concepte que cal introduir és el d'energia cinètica turbulenta. Bé, de fet, energia cinètica per unitat de massa, però això no ho acostumem a dir. El que definim aquí és energia cinètica turbulenta per unitat de massa, però aquesta unitat de massa ja no la diré més. A partir d'ara, enteneu-ho d'aquesta manera. K és un mig de U quadrat més V quadrat més o més W quadrat. Aquestes són fluctuacions de la velocitat en les tres direccions de l'espai. El quadrat sempre serà positiu i la mitjana temporal d'això donarà un valor. La suma de les tres fluctuacions al quadrat és l'energia cinètica, dividit per dos, és l'energia cinètica associada a la turbulència. Aquí introdueixo una notació per facilitat després. Això ho expreso com UI per UI. Quan en un terme veieu que es repeteixen els índexos, se sobreentén que hi ha un sumatori als tres valors possibles de l'índex. Per tant, UI per UI vol dir U sub 1 quadrat més U sub 2 quadrat més U sub 3 quadrat. Bé, aquest és la nostra K. Ja tenim la K del model K epsilon. Aquesta és la K, l'energia cinètica turbulenta. De manera que l'arrel de K ens dona una escala de velocitat turbulenta, una escala de la, una dimensió de les fluctuacions de velocitat. En un flux turbulent desenvolupat, a un Reynolds prou elevat, podem dibuixar l'energia de cada remolí en funció de la grandària del remolí. Si fem això, s'obté un gràfic com aquest, on l'energia té un màxim per remolins grans, després va anar caient i després cau ràpidament gairebé fins a zero pels remolins més petits. Tenim aquí tres zones. La que diem de remolins grans, en l'altre extrem la dels remolins més petits, aquells que desapareixen per efecte de la viscositat, i entremig un rang que li diem inercial, on hi ha tots els remolins entre els grans i els petits. Aquest rang inercial és on se produeix la cascada energètica que us deia abans. En aquest grup, els remolins grans es fragmenten perquè s'estiren i es dobleguen. Dos mecanismes bàsics d'alimentació de la turbulència, estirament i inclinació dels vòrtexs, i això genera aquesta cascada energètica. Excepte en les escales més petites, la viscositat no hi juga pràcticament cap paper. A les petites hi juga tot, perquè mata la turbulència. I la quantitat d'energia que es transfereix a aquesta escala és l'energia que es dissipa a les escales més petites. I aquesta li diem èpsilon. Bé, ja tenim la K i la èpsilon. La K és l'energia cinètica turbulenta, quan més turbulència, més energia, i la èpsilon és la velocitat de dissipació d'aquesta energia cinètica turbulenta. Vaig introduir les equacions ja entrant en model.
Les equacions de Navier-Stokes són l'equació bàsica que governa qualsevol flux, sigui laminar o sigui turbulent. I no és més que una expressió particular de la segona llei de Newton, força igual a massa per acceleració. Bàsicament és això. El que diu és com canvia la quantitat de moviment d'un element de fluid quan jo segueixo aquest element de fluid. Agafo un element de fluid i el segueixo en el flux, com canvia la seva quantitat de moviment. I canvia, el canvi que es pot mesurar d'aquesta quantitat de moviment és perquè hi ha forces. Perquè hi ha forces que apliquen sobre la seva superfície o perquè hi ha forces que apliquen sobre el volum de l'element. Forces de superfície i forces de volum. Si aquí s'hi aplica, en aquesta equació bàsica, que és la segona llei de Newton, se li aplica una hipòtesi molt comuna, que és que el flux és incompressible, no tinguem por d'aplicar la hipòtesi de flux incompressible. Aquest flux que tenim aquí és incompressible. Fins i tot el flux que tenim damunt nostre, que es genera per diferències de densitat, perquè estem més calents que l'ambient, fins i tot aquest flux, perquè el canvi de densitat és petit, es pot considerar com incompressible. Els fluxos de gasos són incompressibles mentre el número de Mach no sigui superior a 0,3, cosa que podeu calcular requereix velocitats molt elevades del gas. Per tant, la hipòtesi de flux incompressible és molt comuna. I flux incompressible vol dir, matemàticament, que la divergència del camp de velocitat és zero. I això ens introdueix un lligam entre els components de la velocitat. Els components de la velocitat no canvien independentment, estan lligats per la conservació de la matèria, que és aquesta equació de continuïtat. Bé, si fem això, aquesta expressió ens queda amb un terme de forces de pressió, un terme de forces de fregament i un terme de forces de volum. Si a més introduïm una definició, la llei de Newton de la viscositat, la llei de Newton de la viscositat relaciona esforç que es fa amb la deformació que genera. Al fer un esforç sobre un fluid, deformem l'element de fluid. La llei empírica que descriu això és la llei de Newton de la viscositat. De fet, és una definició de viscositat. Si, a més, en lloc de preocupar-nos de què li passa a l'element seguint el fluid, ens preocupem de què li passa en un punt de l'espai, canviem la perspectiva lagrangiana per la perspectiva euleriana, això ens dona l'equació de Navier-Stokes. No us fixeu en la forma i en les derivades parcials, m'interessa més aviat que veieu el tipus de termes que hi apareixen. D'entrada, ens apareix... ens apareix un terme problemàtic, aquest d'aquí. Aquest terme és l'únic d'aquesta equació que és no lineal, que vol dir, és un terme convectiu, és transport de quantitat de moviment degut al moviment, al propi moviment. Aquest terme multiplica velocitat per velocitat. I aquesta no linealitat és la font de l'inestabilitat i també de la turbulència i de tots els problemes de modelització. Si en aquesta equació de Navier-Stokes, insisteixo, no us preocupeu de la forma concreta, només veure la mecànica per veure on intervé el model, i introduïm la separació entre flux mitjà i flux, o sigui, la descomposició de Reynolds, el flux a la velocitat instantània la escrivim com la mitjana més la fluctuant, i la pressió també, i totes les variables també, obtenim l'equació de baix. I aquesta equació de baix la podem amitjanar, apliquem la mitjana a l'equació de baix, i llavors ens surt aquest carro d'aquí. Aquest carro d'aquí el que té de significatiu és que és el mateix que abans, canviant velocitats instantànies per velocitats mitjanes, però degut a la no linealitat ens apareixen tot un seguit de termes que en principi no són nuls,
perquè són correlacions entre velocitats i les correlacions, si les velocitats estan correlacionades, no tenen per què anul·lar-se al fer la mitjana. Aquest és el problema de tancament de la turbulència. Cal dir quelcom sobre aquests termes. L'equació anterior feia servir un amitjanament en un període finit. Això és poc pràctic. A partir d'ara consideraré només l'amitjanament a temps infinit, que és, de fet, l'origen de les equacions que se'n diuen Reynolds Average Navier-Stokes Equations, les RANs. Si agafem, per tant, tau tendint a infinit, tot un seguit de termes esdevenen zero perquè a temps infinit sí que la seva mitjana és zero. Aquests termes esdevenen zero i d'aquell carro només ens queda aquest terme d'aquí. Però ens queda aquest terme. Aquest és el terme que introdueix l'efecte de la turbulència en les variables mitjanes. I és el que cal modelitzar. Això, en aquest tensor, UIUJ, se n'hi diu tensor de Reynolds o tensor d'esforços de Reynolds, que per definició és simètric. I, per tant, sent un tensor de segon ordre, tindria 9 termes, 9 components, ara té 6 components perquè té caràcter simètric. Per tant, són 6 valors, 6 variables, de les que hem de dir alguna cosa per poder resoldre aquesta equació. Això és fer un model de turbulència. Maneres de fer-ho. No puc passar per tot això d'aquí, només assenyalar que el model K-Epsilon és un d'aquests models d'aquí. Així, si se'ns acut deduir una equació pel transport d'aquesta variable, una equació que conservi aquesta variable, que la transporti, ens donarien model de tancament de segon ordre, tot un camp en el que afegim de 4 a 7 equacions diferencials més al model original de Navier-Stokes més continuïtat. El model K-Epsilon és de la família dels que agafen un model lineal de viscositat turbulenta, introdueixen equacions diferencials pel transport de la turbulència i defineixen 2 equacions addicionals, que són les que veurem. Per fer-ho, necessito encara introduir un nou concepte, el de viscositat turbulenta. Aquest prové de la hipòtesi de Boussinesq, que relaciona l'esforç turbulent de cisalla amb la deformació de cisalla. Això és molt fàcil en un flux pla, en un canal, però es pot generalitzar en fluxos més complexes amb aquesta definició d'aquí, en la que l'esforç turbulent es fa proporcional a la deformació mitjana i la constant de proporcionalitat és la viscositat turbulenta. M'adono ara que estic anant a dues... alternativament a 2 definicions de viscositat i us puc haver enredat una mica. Haureu vist mus i nus, 2 lletres gregues que sonen semblant i s'escriuen diferent. La mu, com la de micra, és la viscositat dinàmica. I aquesta mu dividida per la densitat és la viscositat cinemàtica nu. Podem fer servir una o l'altra indistintament perquè només cal dividir o multiplicar per la densitat. Aquí he escrit la nu, la nu T. Aquest terme cal afegir-lo perquè quan I igual a J hem de poder recuperar l'energia cinètica turbulenta. Aquesta és la definició, per tant, de nu T, de viscositat turbulenta. El major atractiu d'aquest concepte, aquestes equacions RANs, és que quan ho fem d'aquesta manera, la viscositat turbulenta se suma a la viscositat molecular donant una viscositat efectiva.
és com si el flux fos, si el fluid fos més viscós, gràcies a la turbulència. I l'equació que ens queda és igual que la de Navier-Stokes, que l'original, però en una moter, posada per aquí enmig. Les equacions se poden resoldre com en el flux laminar, però ara la viscositat varia en l'espai. En particular, si el flux té parets, doncs prop de la paret, la viscositat turbulenta tendeix a zero, perquè la turbulència tendeix a zero. A la paret, la velocitat és zero i les fluctuacions de velocitat també són zero. Per tant, la turbulència també és zero. La turbulència s'esmorteix prop de la paret. Però en el si del fluid, la turbulència, la viscositat turbulenta és molt més gran que la viscositat molecular. Si no tinguéssim parets, podríem eliminar la viscositat molecular d'aquesta equació. Per modelitzar aquesta viscositat turbulenta, anem a l'anàlisi dimensional. La nu, la viscositat cinemàtica, té unitat de longitud al quadrat per sobre temps, per tant, és una escala de velocitat multiplicada per una escala de longitud. L'escala de velocitat fem servir sempre l'arrel de K, ja ho he dit. Com a escala de longitud, podem buscar la longitud característica dels remolins. Una escala de longitud seria una escala de velocitat multiplicada per una escala de temps. Quina escala de temps podem treballar en la turbulència? Doncs l'energia dels remolins dividit per la velocitat a què es dissipa aquesta energia. Això ens donaria una escala de temps. Si fem això, ens trobem amb la definició bàsica del model K-Epsilon, que és la viscositat turbulenta és proporcional a K quadrat partit per Epsilon. Ja tenim una manera de lligar el concepte de viscositat turbulenta amb la nostra K i amb la nostra Epsilon. Una equació per la K. Necessitem una equació per la K. L'equació per la K se pot deduir exactament. S'agafa la Navier-Stokes, se li resta la Navier-Stokes amitjanada amb el temps, se multiplica per la fluctuació i es fa la mitjana. I això és una operació matemàtica que ens permet deduir de manera exacta l'equació de K, que és aquesta d'aquí. I aquesta equació té una forma semblant a les anteriors. Té un terme convectiu, convecció de K, un terme de producció d'energia, un terme de transport d'energia, un terme de difusió i un terme de dissipació, la nostra èpsilon. Ara ho hem de modelitzar, perquè aquesta equació ens torna a fer aparèixer correlacions de les que no sabem res. I per modelitzar-lo, fem servir una altra vegada el model de viscositat turbulenta i, per analogia, modelitzem aquest terme de transport turbulent com si fos el transport turbulent que hem vist abans de quantitat de moviment. I això ens dona l'equació modelitzada de K. Convecció, producció, transport i dissipació. L'equació de K conté l'èpsilon. Ara només ens cal una equació per l'èpsilon. Si no la busquéssim, ens podríem quedar amb un model d'una equació i hauríem de dir alguna cosa de la longitud de barreja L. Però no és aquest el nostre àmbit. El que buscarem serà l'equació per l'èpsilon. El model K-èpsilon, per tant, ja hem arribat a la pregunta inicial, això és el model K-Epsilon. És un model de turbulència complet, és el més utilitzat en la indústria. Sabeu que hi ha sistemes de modelització de flux, Fluent, ANSYS, ANSYS ha comprat Fluent, CFX, etc. I tots incorporen com a model bàsic de turbulència el model K-Epsilon. És el més emprat com a aplicació pràctica. Això va néixer fa uns 50 anys amb Jones i Launder a Manchester i després s'ha anat refinant, però vaja, el model bàsic és el mateix. Consta de l'equació de K que ja hem vist i una equació per l'èpsilon.
l'especificació de la relació entre K i Epsilon, que és la viscositat turbulenta, amb una constant que ja forma part del model, i es pot... com se troba l'equació per l'Epsilon? Com hem fet amb la K, es pot trobar una equació exacta per l'Epsilon, però és un guirigall i és impracticable el que en surt. I el que es fa, a efectes pràctics, és mimetitzar l'equació de K. S'agafa l'equació de K, simbòlicament se multiplica per Epsilon i es divideix per K, es canvia allà on hi ha una K, es posa una Epsilon i tenim l'equació per l'Epsilon. I com que és inventada, l'hem d'ajustar. I allà on necessitem hi posem constant 1, constant 2 i la CMU, una altra constant en la definició de la viscositat turbulenta. Ara sí tenim complet el model K Epsilon. Ja per acabar la presentació de models, volia dir com vam acabar aquella excursió inicial amb la primera tesi dirigida en l'àmbit de la turbulència a Tarragona, que va ser el desenvolupament d'un model K-Epsilon proper a la paret. Com us he dit, quan ens apropem a la paret, la turbulència decau, el model K-Epsilon tendeix a sobreestimar l'efecte de turbulència a prop de la paret i cal introduir funcions d'esmorteïment. Aquesta és una publicació que correspon a la tesi de Joan Herrero, la primera que vaig poder dirigir després d'haver fet el camí corresponent per poder respondre la pregunta de què era això del model K-Epsilon. I ara sí que ja acabo amb alguns comentaris a mode de resum. Els models K-Epsilon similars representen el nivell de tancament més baix que es pot afirmar que és aplicable als fluxos generals de dues i tres dimensions, és a dir, els més complexos que els simples fluxos de cisalla. Són models de turbulència complets, no requereixen cap prescripció, no cal dir això val tal, ni de l'escala de velocitat ni de l'escala de longitud, que estan presents en la viscositat turbulenta. Tot i que hi ha variants, el K-Epsilon, K-Omega, K-L, hi ha diferents alternatives que no he presentat avui. Aquestes variants funcionen diferentment, però les diferències no són molt grans. Bàsicament donen prediccions semblants. S'ha demostrat que la representació fidel de la probabilitat de turbulència propera a la paret és una tasca especialment difícil. I això obliga a aquest model K-Epsilon prop de la paret, com el que us he mostrat. En aquest sentit, el model K-Omega sembla que treballa millor i no cal ajustos tan dràstics. Malgrat els avantatges de la completesa, hi ha limitacions que són òbvies. L'ús d'una magnitud escalar no té, només una magnitud no té, per representar la influència de la turbulència a tot el camp. Això és molt agosarat. L'aproximació de Boussinesq, que és una relació lineal entre les tensions turbulentes i la deformació. Això també és una aproximació bastant gran. De totes maneres, RANS, amb aquests models tipus K-Epsilon, pot seguir sent el principal enfocament de la indústria durant els propers 5-10 anys. Queda molt abans no poder fer servir de manera industrial amb una d'aquestes coses que hem vist a les imatges inicials, el model l'Argedi, per exemple. Els models depenen molt de la calibració i no funcionen molt més enllà de l'embolcall de calibratge. Cal reconèixer i respectar els principis i limitacions dels RANS. Els models RANS estan pensats per condicions estadísticament estacionàries o gairebé estacionàries. Són adequats per fluxos simples, paral·lels de cisalla, recirculació feble, efectes tridimensionals modestos i representen una simplificació bastant grossa del que és la turbulència, amb les limitacions principals, per exemple, quan l'anisotropia és important, aquí fallen,
quan el flux és molt corbat, quan hi ha efectes de curvatura importants, aquí fallen, quan hi ha efectes d'interacció amb forces de volum, també poden fallar. Els esforços estan molt calibrats per la cisalla, pel fregament. Quan hi ha esforços normals importants, per exemple, en expansions, també tenen limitacions. I el que he dit ja de la necessitat d'esmorteir-ho prop de la paret. La turbulència amb això segueix sent l'únic problema de la mecànica clàssica no resolt del tot. La força bruta de la simulació directa del model matemàtic complet i continuïtat està lluny de poder ser aplicable a les escales de flux on es donen tots els problemes pràctics, ja siguin equipaments industrials o la predicció del temps. Això és molt difícil que puguem fer servir una solució completa. Els avenços en aquest camp són molt significatius, però les limitacions són encara enormes. Per exemple, un flux d'un avió, el flux al voltant d'un avió, amb milers de milions de punts de càlcul, amb milers de milions de punts de càlcul, només s'ha resolt una milionèsima part del flux al voltant de l'avió. Aquest és com estem avui. Estem lluny de poder resoldre de manera completa el flux al voltant d'un avió. Segur que l'ES i DNS avançaran gràcies a la llei de Moore mentre se mantingui. I quan falli la llei de Moore, potser apareixeran els ordinadors quàntics, que pot ser la següent frontera. Aquí podem tenir un avançament, però hem de veure com tira endavant. I des del punt de vista de modelització, ja s'estan fent treballs molt interessants que introdueixen la intel·ligència artificial i el machine learning per desenvolupar models autoadaptatius, per tant, millorar la capacitat predictiva. I amb això, ja gràcies per tota l'atenció. Gràcies, Xavier. Ha estat una demostració de força, aquesta presentació. I jo no puc evitar pensar que al meu camp, privades de dades, hi ha dos models que competeixen, un es diu el model K i l'altre model Epsilon. Bueno, K anonimat i privadesa Epsilon diferencial, o sigui, al final tothom fa servir les mateixes lletres per coses diferents. Segurament hi ha preguntes, llavors, si algú en té alguna, doncs benvinguda sigui. Xavier Ferriol. Una relacionada amb l'altra. Primer de tot, dic que... Sí, gràcies. M'ha encantat la presentació. Sempre que vaig parlar de les naves d'estocs, considero que són un exemple de bellesa real. Acabat, quan avancem en la modelització i entren els tensors, la cosa ja es complica. Però, en qualsevol cas, molt bona presentació. La qüestió és la següent. I entenc, pot ser una qüestió mal formulada, i accepto que, per tant, la resposta m'enviï a dida. Però la qüestió és aquesta. Les escales de turbulència, no? La cascada energètica. Tractem els fluids com un continu, evidentment, i estem dient... El dia això, diem, hi ha una escala en la qual la dissipació és viscosa i acaba convertint-se en energia interna del fluid, però l'energia interna del fluid, de fet, no és un fenomen sobre un continu, sinó que és un fenomen, o almenys jo l'entenc així, sobre l'escala molecular, atòmica, és un nivell de vibració que mesurem estadísticament com a temperatura. Per tant, aquí la qüestió és, hi ha algun tipus d'incoherència aquí? Per quina és aquesta escala? En quina escala? En quin moment? Puc dir, bueno, això ja és tan petit que aquí no hi poden haver remolins, perquè realment no ho sé. O jo no ho sé. I lligat amb això, esclar, crec que lligat amb això, estic preguntant també a quina escala hauríem de fer la xarxa de simulació numèrica per poder fer simulació directa de la turbulència. Diria que les dues preguntes estan relacionades. No, jo les veig independents, però està bé. En fer la hipòtesi del continu, matèria com a continu, d'aquesta matèria, que és contínua, per tant no hi ha espais entre el que sí que hi ha en la realitat entre molècula i molècula, sinó que la matèria és un continu, per tant és diferenciable, que per això ho fem, aquest hipòtesi del continu. I la matèria en total, aquest aire que tenim aquí, té una massa, té una velocitat
té una temperatura i, per tant, integralment li pots calcular una energia. Qualsevol fluid li pots calcular quina és la seva energia en relació a un valor de referència. El que està dient això és que l'energia interna d'aquest fluid s'incrementa perquè es produeix pèrdua d'energia mecànica per la fricció al llarg d'aquesta cascada energètica i al final. Llavors, si tu agafes un flux, el fas passar per una malla i el deixes, fas turbulència de malla, has fet passar un flux per una malla i el deixes, aquella turbulència acabarà morint, perquè la dissipació acabarà matant aquesta turbulència. Necessites alimentar-la d'alguna manera perquè es mantingui. Quan tens un flux, quan tens un flux en un tub, hi ha una bomba aigües amunt que te l'impulsa i allí tens l'entrada d'energia. I aquesta és l'energia que d'alguna manera perds pel camí, per aquest fregament, per fregament que es produeix de manera integral, però que es produeix en el si del flux. I aquesta pèrdua d'energia mecànica, que l'ha de subministrar amb l'energia de la bomba, en què va parar? A incrementar la temperatura. I això es produeix on? Doncs bàsicament en les escales més petites, on tens la viscositat que mata aquests remolins. Això és el que et diu. Això. Ara, l'altra part. Efectivament, per poder fer una simulació directa, has de poder captar tots els remolins. Aquí he anat molt ràpid, encara que he estat massa temps. Bé, he saltat una cosa que tenia apuntada i no l'he dit mentre la passava i ara em ve a tomb. Aquí. Aquí, quan descrivim, per cert, ja que hi soc en aquesta gràfica, la part central de remolins, aquesta part inercial, té característiques universals. Tots els fluxos turbulents tenen aquesta caiguda de K a menys 5 terços, K és un número d'ona aquí, és una lletra grega, no és la K d'energia cinètica, té un pendent de menys 5 terços i això es deu a Kolmogorov. És la cascada energètica de Kolmogorov. Però el que importa és que la mida dels remolins més petits, aquells que dissipen l'energia, depèn de la viscositat i de la velocitat de dispersió d'energia. Nu al cub partit per èpsilon arrel quarta. Aquí tenim la manera d'estimar la mida de la malla més petita que podem fer servir. Aquest número també es pot deduir que la ràtio entre els remolins més grans i els més petits depèn de Reynolds a 3/4. Això vol dir que quan més gran és el Reynolds, més ampli és el ventall. O que els remolins que són capaços de vèncer la turbulència són més petits. Però la eta, aquesta eta d'aquí, ens dona la mida dels remolins més petits. La nostra malla ha de ser més petita que això. El número de punts que s'ha de fer servir augmenta amb el Reynolds elevat a 9/4. Tant quan fem una simulació directa d'un avió que té un Reynolds de centenars de milions, el Reynolds aquest elevat a 9/4 en dona el número de punts de càlcul que necessitaríem per resoldre el problema, cosa que és impracticable. Només en coses petites es pot aproximar avui en dia amb DNS. Però sí, és la... Gràcies per la qüestió. Cap més pregunta? Segur? Sí, de moment dia. Bueno, gràcies per la presentació. Enhorabona per la incorporació a la sessió. M'agrada molt, encara que jo soc completament nou en aquest tema, no conec res, per tant, ha sigut una novetat per mi, però m'ha agradat perquè he trobat certes
cert record d'equacions que utilitzo en el camp de la química quàntica. He trobat algun paral·lelisme doncs, en l'equació de Schrödinger amb aquestes no linealitats que podria relacionar amb la correlació electrònica. I la quàntica ha evolucionat i al final hem tornat enrere per, a partir d'equacions molt exactes, utilitzar paràmetres i ara també intel·ligència artificial i machine learning per ensenyar a treballar amb camps de força que ens permeten fer dinàmiques moleculars que abans, utilitzant la quàntica, eren de l'ordre de pocs picosegons i ara passem a nanosegons, amb sistemes molt grans. Llavors, la pregunta és, hi ha algun estudi que parteixi de la part molecular, del nivell molecular, i vagi creixent, puguem tractar les equacions de Newton a partir de les forces intermoleculars i, per tant, poder preveure el comportament d'un fluid? Els Faraday nou són dos àmbits separats. La mecànica estadística, en el que es mogui en el món del no continu, i tot el que es fa en l'hipòtesi del continu. Tota la teoria de turbulència, tota la teoria de mecànica dels fluids cau en l'àmbit del continu. Per tant, mai entres a la composició, en la composició molecular o en els fenòmens d'estadística molecular. Tota l'estadística es fa sobre senyal, sobre valors dins d'aquest mapa continu. Jo no conec que ningú hagi treballat en aquest terreny. Potser si algú treballa en l'escala nano, la nanociència, i hi ha allí un flux de fluids, jo trobaria agosarat aplicar la hipòtesi del continu en segons quina escala. No? I doncs, potser en aquest terreny, però no és un terreny que conegui. Està bé. És que ho dic perquè fins i tot és possible ja començar a calcular sistemes en milers o milions de molècules d'aigua, per exemple. Bé, hi ha una aproximació alternativa aquesta que no ha tingut gaire èxit de moment, que és la simulació del fluid com si fossin partícules. Per tant, N partícules. I aquest tractament d'N partícules fent que la interacció d'aquestes partícules compleixin les lleis de Newton i que compleixin l'estadística de la turbulència. Això sí que es fa. Però més, o sigui, hi ha bastantes publicacions, però no l'he vist en un terreny d'aplicacions pràctiques. Jo tenia una pregunta que no, clar, de llec en la matèria, que és que abans de venir aquí estàvem a la secció en una reunió on es parlava de l'aeroport del Prat i de les molèsties que causen els avions als veïns. Jo no sé si la mecànica de fluids donaria per millorar el disseny dels avions de manera que això no passi, però pel que dius, com que no s'ha aconseguit simular de manera realista el que hi ha al voltant d'un avió, doncs això sembla que és bastant llunyà, no? Bueno, la qüestió del soroll també és mecànica de fluids. Sí, sí. I bé, és bastant inevitable en segons amb les tecnologies en què es treballa. No conec prou l'àmbit. La reducció de sorolls passa més aviat per la part del mecanisme de propulsió. Tot el que fa referència a sustentació, això no fa soroll. És la propulsió la que fa. Per tant, la millora o evolucionar cap a sistemes no tan agressius com és un reactor, potser ens millori també aquest aspecte. I llavors una altra, no sabem, aplicacions, has parlat de moltes aplicacions, però d'economia no n'has parlat. Llavors no sé si la cosa aquesta de les transaccions d'alta freqüència, això té res de turbulent. Bé, o no té res a veure, no? Això. Hi ha un senyor, es diu Batchelor, un clàssic també de turbulència, que tenia un amic, no me'n recordo, l'economista, que conjuntament van provar de fer analogia. Aquest gràfic d'aquí, si en lloc de posar-hi energia li posem alguna dimensió econòmica i al costat és una dimensió, si parlem de producció econòmica, producció de valor,
i, en l'altra banda, dimensió física d'aquella empresa, també es dona una cascada d'aquest tipus en l'economia. Sé que hi ha hagut gent que hi ha treballat. És un honoris causa de la URB, i no me'n recordo perquè em vaig estar parlant amb ell d'aquest tema, però no me'n recordo del nom ara, perdoneu. Però sí que existeix alguna analogia en l'àmbit de la... Sí, per la mecànica estadística sí que diuen que fan aplicacions, llavors el que és turbulència no sabia si també ho feien, no? No sé si hi ha cap més pregunta o... Ui, us doneu per il·lustrats? Després de saber que generem turbulències sobre el cap, ja... Em sento... Entropia. Entropia. Tot un altre àmbit. L'entropia sí que juga papers, no... Per la predicció dels camps mitjans de velocitat, allí no, són les equacions que hem plantejat, sí que juga papers en la determinació, en estudis més aviat de tipus, en l'àmbit de la física i matemàtiques, per la determinació de les punts crítics en la inestabilització. Són criteris que sí que es fan servir per la determinació de d'aquests punts crítics, no? L'estudi de la estabilitat dels fluxos. Doncs... Està bé? Molt bé.